L'encàrrec venia donat amb una premissa molt clara, que és que hi havia d'haver dos carrers, hi havia d'haver una Domus. La Domus i els carrers ja estaven esbossats, però aquí es tindria que fer una feina no tant de dissenyar l'espai, perquè l'espai estava bastant clar quin és el que es volia, sinó de crear un àmbit en el que el públic, quan entrés, realment pensés que estava dins d'un carrer i d'una Domus romana. El condicionant primer és que ens trobem amb una carpa. Clar, amb una carpa de 20 metres per 20 metres tenim unes limitacions d'espai. Pel que seria el tema de l'atri, té unes dimensions reals, el que és unes restes arqueològiques d'una Domus romana, però en canvi les habitacions tenen un falsejament d'espai. La il·luminació és molt important i també el tema del que perquè sigui una cosa viva i creïble, les olors. Neurombita hi ha dos audiovisuals. El primer audiovisual l'únic que fa és explicar el que volem accentuar de l'època romana a dins de l'exposició. Als carrers i a les places hi ha artesans i comerciants. En el segon audiovisual de Roma Neurombita el que fem és explicar un dia, des del matí fins a la nit, d'una ciutat de l'Imperi Romà i el que hi passa en aquesta ciutat amb un carrer davant d'una Domus. Va ser una feina de rodatge d'un dia amb els actors de Tàrraco Viva. Vam decidir que la millor forma d'explicar els elements de curiositat de la quotidianitat romana al públic era utilitzant una escenografia amb aquests mateixos actors, gravant-los, enregistrant-los, filmant-los i després jugant amb el llenguatge cinematogràfic. Vam utilitzar la tècnica del croma, que és aquest fons verds que veieu. Sí, el croma s'utilitza, bueno, hem utilitzat per poder retallar els personatges i darrere d'ells utilitzar la façana real, també juguen amb llums, textures, i és la manera més fàcil d'integrar els personatges. No? Llavors, la projecció, diguem que ens aporta aquest punt càlid i de que realment estàs vivint allò, quan en el fons tot és una ficció, tot és una cosa que és artificial. Però amb la barreja de tècniques, amb la combinació de les tecnologies, projecció, escenografia, il·luminació, sons, olors, aconseguim que aquesta vivència sembli real.